Acostumen a ser de ciutat, porten una motxilla que s'han comprat en una superfície comercial dedicada a l'esport i mostren amb orgull el resultat de la cacera. És el perfil de boletaire perdut. El problema és quan aquest tipus de boletaires s'endinsen a la muntanya, un territori que desconeixen totalment, i s'acaben desorientant. Durant aquest any, els bombers han hagut de rescatar 71 boletaires. Cada hora que els bombers es passen buscant-los costa uns 3.000 euros a la Generalitat. Que has vist que no han sortit de l'entorn de la ciutat, que no han sortit gaire. I això d'aquí a la muntanya es nota realment, perquè et fan preguntes que dius, aviam, estem a la muntanya, no estem en una ciutat, no? Et poden demanar pues, si hi ha algun servei X en aquella zona i tu els hi respons doncs, que aquí no n'hi ha de serveis, que estàs a la muntanya. Del 13 fins al 31 d'octubre, època de més bolets, la xifra de rescat s'ha disparat. En aquest període, els bombers del grup de recolzament d'actuacions especials han hagut de fer 29 intervencions. El Ripollès és la comarca que ha registrat la concentració més elevada de boletaires despistats, amb 14 rescats. Segueixen el Berguedà, la Selva i l'Alt Urgell.